El perfil tradicional de joc presencial amb el joc online ha canviat tremendament. Fins ara que ens trobàvem el típic senyor de 50-60 anys, jugador de màquines escurabutxaques clàssiques dels bars. Aquest era un perfil de persona, eren homes, amb un baix nivell d'estudis, amb un estatus socioeconòmic més aviat baix, mig baix. I què és el que passa? Irromp el joc online a la societat i el perfil passa a ser completament diferent. Passen a ser nois molt més joves, amb una mitjana d'edat de 20-25 anys, que s'inicien en les apostes esportives i en jocs de casino virtual d'una forma molt primerenca, fins i tot en molts casos abans dels 18 anys, cosa que és totalment il·legal. Veiem que és un perfil no només jove, homes també naturalment, sinó que tenen un estatus econòmic més alt, tenen un nivell d'estudis més alt, tenen feines amb major responsabilitat, per tant, ingressos molt més elevats, i aquí veiem, no, aquesta enorme diferència. La mitjana de temps que hi ha entre que un inicia la seva conducta de joc fins que assoleix criteris de dependència o de ludopatia, en el cas de les màquines escurabutxaques, està al voltant dels 8 anys. És a dir, triguem 8 anys a desenvolupar, no? A crear la malaltia. En el cas del joc online, aquesta diferència és brutal, perquè la mitjana de temps que passa és de tan sols 2-3 anys. Les conseqüències que es deriven del seu comportament de joc són molt més greus, acumulen més deutes, cometen més actes delictius per aconseguir diners per poder jugar, perden més relacions, menteixen i manipulen més, amb la qual cosa també és més fàcil que arribin a tractament una mica abans, però perquè les conseqüències que es deriven del seu comportament són molt pitjors. Jugadors de màquines escurabutxaques, el 18% cometen algun tipus d'acte delictiu directament relacionat amb la seva malaltia amb el joc, en comparació amb el 33,3%, és a dir, un de cada 3 jugadors online cometen algun tipus d'acte delictiu per finançar, per aconseguir els calés per poder jugar. Els nens, quan són petits, el seu cervell no està prou madur per poder afrontar-se amb una cosa tan potent com és un telèfon mòbil, com és una tablet, com és un YouTube, com és un TikTok. No estan preparats. El nivell d'estimulació és tan extremadament brutal, és tan alt, que aquell cervell no es desenvoluparà de la mateixa manera que un cervell que està lliure de pantalles. Això, punt número 1. Fins als 6 anys, els nens no haurien de tenir pràcticament accés a cap tipus de pantalla. Des de fins als 2 anys, seguríssim, ni tan sols a la televisió. Això és el que ens diuen els experts. Per què? Perquè el que hem vist, i això hi ha molts estudis que ho han demostrat d'aquesta manera, és que els nens que estan sobreexposats a pantalles tenen la zona del còrtex prefrontal, la part del cervell del davant, que és la zona cerebral que s'encarrega de funcions executives fonamentals com són triar, com són planificar i com són decidir. Tot el procés de presa de decisions depèn d'aquesta zona del cervell. Els nens que estan sobreexposats a pantalles des d'edats molt primerenques són nens que no han desenvolupat adequadament aquesta regió del seu cervell i això converteix en aquests nens en nens més agressius, amb més baixa tolerància a la frustració, més problemes d'atenció, més problemes d'aprenentatge, etc. Els interessos econòmics que hi ha darrere de la indústria del joc són brutals. El que s'arriba a moure en quant a milers de milions d'euros anuals que mou la indústria del joc, el principal beneficiat és l'Estat, que s'ho queda en forma d'impostos, i a més, el que arriben a pagar la indústria del joc en forma d'impostos és molt superior al que paga qualsevol altre tipus d'indústria al nostre país. Llavors, sí, efectivament, fins ara s'ha potenciat el tema del joc. Es pensen que només ficant a l'anunci "juega con responsabilitat" la persona serà capaç de jugar amb responsabilitat i es queden tan panxos. Mesures que fan que estan bé.
tenim una grandíssima eina que és la de l'autoprohibició. La persona pot sol·licitar, és un dret que tenim, podem sol·licitar autoprohibir-nos el nostre accés al joc. El que passa és que aquí tenim un petit problemet, i és que el joc presencial a Catalunya és competència de la Generalitat de Catalunya. Això significa que si volem tramitar l'autoprohibició l'hem de fer des de la Generalitat, el Departament de Tributs i Jocs. Però si el problema el tenim amb el joc online és competència de l'Estat espanyol, amb la qual cosa la prohibició de joc online s'ha de tramitar a través del Ministeri d'Hisenda d'Espanya. La prohibició que es cursa a Catalunya és molt estricta i els que ens dediquem a això ens va superbé, perquè podem fer una prohibició reforçada, és a dir, que un familiar o un amic, qui sigui, pot signar aquella prohibició juntament amb l'addicte, i quan passa el temps establert, en aquest cas es pot firmar una prohibició per 5 anys, en 5 anys tu t'has rehabilitat de sobres de la teva addicció, ja et dic jo que no tornes a aixecar la prohibició, però en cas de voler-la aixecar, com que es pot fer reforçada, si aquella altra persona amb la que vas signar no et signa aquest aixecament de la prohibició, estàs prohibit de per vida. El problema que ens trobem amb la prohibició del joc online és que és una prohibició superlaxa que és per només 6 mesos. 6 mesos passen de seguida, en 6 mesos no tenim temps de rehabilitar un malalt. I és fàcil que passat aquest temps s'aixequi la prohibició, perquè a més és un tràmit online, claro, ho fan fàcil, perquè hi ha interessos. És així, és una desgràcia, però és la realitat.